Benvinguts al Friki Online, càpsula número 121. I el promès és deute. I tornem, em sembla que per última vegada, ja ho veurem, a parlar de Mundo Mutante de Richard Corben. I en aquest cas no parlarem de la història, perquè ja n'hem parlat sobradament i podeu recuperar els vídeos on us explicarem de què va, sinó que parlarem de l'edició. Per mi, la millor de les edicions que s'han fet, l'edició que va fer per Verkami el propi Corben Strand, i que en aquests moments no vaig poder seguir el Verkami, però no hi havia pasta, i ara es pot trobar al mateix preu a una botiga francesa, perfectament, us el poden enviar a casa, i que val molt la pena. Està en anglès, és l'edició original, i explicarem una mica la diferència amb les altres edicions, i els avantatges i alguna desavantatge que pot ser que trobem respecte a alguna de les altres. És aquesta. D'entrada, xulíssima la portada, utilitzant aquesta il·lustració o tros d'il·lustració interior per crear-nos aquestes guardes. Són guardes que es treuen i quan es treuen veiem, pam, el que és la portada original amb aquesta miniatureta, per dir d'una manera molt ben impresa, de la portada de Hijos del Mundo Mutante, i amb aquestes lletres que si les toquem tenen relleu i a més tenen un brilli brilli que sempre queda molt guai. En negre, negre i tela, vale? La portada és de tela, menys evidentment a aquesta imatge i les lletres que tenen aquest baix relleu. Interior seria com la de DCC, aquesta il·lustració passada a blanc i negre, i a dins ja anem a lo que és la història. El paper. El paper és un paper que està molt bé, no brilla tant com el DCC, és un setinat, però no brilla tant com el de ECC, és una mica més gruixut de gramatge i no és tan mate com el de Delirium, l'edició francesa, que és més mate i enfosqueix una mica massa els colors. Els colors estan retocats a les dues històries, tant per Corben com per la seva filla, sobretot en el retoc de Hijos del Mundo en Mutante, que també ho trobem en les edicions noves. I també el que és realment interessant és la introducció, tenim una introducció i els pròlegs clàssics. Els pròlegs clàssics que havien fet en el seu moment Stan i Corben. Què més tenim? El tamany. El tamany és, com el DDC, és una mica més petit que el de Delirium, per tant, com a tamany, a mi m'agrada més la de Delirium. La resta realment és impecable i ara anem als extras. Inside Mundo Mutante, Inside Mutant World. Aquí tenim els extras, que són els fans de Corben i col·leccionistes, que és el que sempre ens flipa. I aquí sí que supera totes les altres edicions. Tenim la portada original de Fantagor Press, la portada neta repintada a mà pel propi Corben, que és la que va fer després i va utilitzar en les següents edicions. Recordem que la primera era treballada amb grisos i amb aquelles quatricomies que ell treballava després per treure-li els colors, i la segona ell va repintar damunt d'aquests grisos amb olis i amb aerògraf i amb diverses tècniques per crear aquesta portada final. Després tenim totes les portades originals de Fantagraph Press, però, cosa que no teníem a ECC, al costat tenim la il·lustració completament neta. Això no ho teníem a cap de les edicions. Tenim totes les il·lustracions de les portades completament netes, la qual cosa és un goig i és un gaudi total per tots els fans de Corben. I per acabar, acabem de mirar aquestes portades netes que teniu l'opció de trobar en aquesta edició. I per acabar, la fotogaleria que també tenim en l'edició francesa, i no tenim a l'edició castellana, que el tindríem a Delirium, però no tindríem a l'edició d'ECC, que és aquests articles interessants i totes aquestes imatges que ens molaran molt a tots els fans i a tothom, que veiem com Corben utilitza a ell, a Bruce Jones, el seu amic, com a models, la seva model, per fer les imatges que després trobarem i que seran mítiques de Mutant World. També imatges d'estudi, d'ell treballant amb Strand, i després, al final de tot, aquí la seva filla, Beth, retocant els colors,
i al final de tot, doncs, aquests dos pròlegs clàssics del 82, eh? I ja tindríem aquest Mundos, i fos el Mundo Mutante, i Mundo Mutante definits i parlats i acabat. Hijos del Mundo Mutante, edició per mi definitiva. La trobareu aquí baix, està l'enllaç. Per qui li interessi, la podeu comprar en aquesta botiga francesa i us l'enviaran superben empaquetada a casa. Salut i llegir còmics.